dic Aina Martínez Joventeny, vaig a l'Escola L'Era de Dalt de Tona i avui us explicaré el llibre de El dia que al metro se'ns van passar. L'editorial és d'Animal Llibres, la col·lecció de la Formiga, l'autora Gemma Mangol i de dibuixos de Tatart. El dia que al metro se'ns van passar. Un dia, a la classe de tercer A, van anar d'excursió amb la mestra. Però un dels nens, en Roc, li va dir a la Pilar: no hi és la Clàudia, no podem marxar sense ella. I després va arribar la Clàudia. I en Roc li va preguntar a la Clàudia: què t'ha passat que has arribat tan tard? I la Clàudia li va dir: és que he hagut d'anar a casa a buscar la flauta per la tarda. I en Roc va dir: vale, va, però ara anem que marxar amb la Pilar i els altres, que anem d'excursió. Quan ja estaven al metro, es van asseure de costat. I al seu costat s'hi va seure un home misteriós, que portava gorro, bigoti i una gabardina, igual que el llibre del Tintín, que es llegien tots dos. Quan van dir això, la Pilar va dir: baixarem d'aquí 3 parades. Però l'home misteriós va baixar a la primera parada i ells el van seguir. Després el van perdre de vista i van dir: jo tinc molta gana, i tu? Jo també. Però no portem diners per comprar-nos res. I la Clàudia se li va ocorrir una idea, que era tocar la flauta i en Roc fer saltirons i agafar la carmanyola que tenien buida per aconseguir diners. I això ho van fer. I van aconseguir 2 euros. I amb aquells 2 euros es van comprar uns conguitos i un Aquarius. Després van dir: hauríem de tornar amb la Pilar i els altres, no? I quan anaven caminant es van tornar a trobar amb l'home misteriós i el van seguir. Després van veure com l'home misteriós entrava dins d'un anunci dels del metro i ells també van entrar. Si voleu saber què passa després, llegiu el llibre de El dia que al metro se'ns van passar.